L'alcaldessa de Calella i senadora Montserrat Candini repetirà probablement com a candidata al Senat per Barcelona de cara a les eleccions generals del 20 de novembre. Ho ha anunciat el portaveu de Convergència i Unió a la Cambra Alta, Jordi Vilajoana, en una visita dels senadors de la Federació a Calella. Fer-li un petit homenatge amb ella, és una persona que ens acompanya, que ens seguirà acompanyant. Jo crec que ja puc avançar que la Candini seguirà sent senadora i seguirà treballant per Catalunya i també per Calella des del Senat. I bé, el motiu és aquest, és estar junts unes hores, donant-li suport per tot el que vulgui i també pues, això agrair-li aquesta invitació i també conèixer una mica més Calella, que jo crec que segur que és molt, molt i molt interessant. Això ho ha decidit el partit, encara no ho ha decidit, però jo que tinc en alguns sentits informacions privilegiades, segur que serà candidat per Barcelona al Senat. Montserrat Candini s'ha mostrat predisposada però prudent a l'espera que el partit ho voti i ho decideixi en un Consell Nacional. Aquesta voluntat de continuar ja l'havia expressada, però en un ple municipal. Jo crec que hem d'esperar el dia del Consell Nacional, que es votarà, i que, per tant, llavors ja, quan arribi el moment, ja ho confirmaré. Però disposar del tot primer, perquè l'experiència per mi ha estat molt, molt important. Una experiència, insisteixo, de que a vegades és molt injust el que es diu respecte a la tasca del Senat, no? Perquè sovint, a vegades, en els mitjans de comunicació, permeti'm, no?, que faci una reflexió, a vegades, massa sovint només surt quan hi ha la bronca, no? I és veritat, al Senat hi ha molt poques bronques. N'hi ha, però molt poques. Després de la signatura al llibre d'honor, els senadors, acompanyats dels membres de l'equip del govern municipal, han visitat la piscina olímpica, l'espa i el far de Calella.